Hola, em dic Gisela, sóc resident de primer any de família de la unitat docent de Tarragona i us recomano que vingueu cap aquí perquè és un lloc lo suficientment gran com per aprendre tot allò que necessites i a la vegada lo suficientment familiar com perquè mai et sentis sol, sinó que sempre et sentis com a casa.